potser podríem acabar després, al final, amb una imatge de més a prop de les fotos. Et pots acostar a les fotos? Sí, Eh? però ara o al final? Quan portem? Ara 37 segons. 37 només? Sí, l'has posat molt ràpid. Ja ho he vist ja. Doncs sí, acosta't. Jo em tombo perquè et puguis acostar sense que se'n vegi. Vale. Així, i acosta't. Quan m'has dit un minut, quan? És igual, i ara ja tanca, ja... Sí, Són un minut i 4. tanca.